Moment ara per l'anàlisi, per fer la tertúlia amb els nostres experts per aquest partit que ens espera aquest dissabte, ja sabeu, a un quart de vuit del vespre, aquest Sabadell Nàstic, en directe des de Ràdio Ciutat de Tarragona, des de la nova Creu Alta. Partit dels importants, que la temporada passada va marcar un abans i un després, però que aquesta temporada tant Sabadell com Nàstic es troben en dinàmiques molt similars i molt diferents a l'hora de la temporada passada, el que va significar aquell duel que aleshores era pel playoff i que ara és per la permanència. Saludem, com no podria ser d'una altra manera, l'Anton Gasol. Anton, com estàs? Hola, bona tarda. Bona tarda. Molta calor, fred, depèn. Sí, la primavera és estranya. Aquest mes d'abril que m'han encetat, estrany. I bueno, tenim que felicitar l'Unai avui, no? Exacte, avui felicitem el Jonai González, que el tenim amb nosaltres. Jonai, com estàs? Felicitats. Moltes gràcies, molt bé, molt bé. Fem-me una miqueta més gran. Doncs, escolteu, doncs anem a parlar també del Nàstic, d'aquest Sabadell Nàstic. Partits que fan il·lusió, però és que, clar, un altre, si hem de parlar de l'últim partit, un altre partit en 0-0, el segon consecutiu després de Castelló. Si no puntues a casa, no fas bo als partits fora de casa, no, Anton? Bueno, que ho digui aquest home, que tinc d'entrenador. Vull dir, a veure, diumenge vam jugar de pena. Vull dir, parlem del partit del diumenge, o com juguem des que està el Raúl Lagnegui? Dani Vidal. Ah, perdó, se m'ha escapat. A què juguem? No xutem a porta? Vull dir, vale, tothom s'ha de fer una cosa molt plana, ho vam veure diumenge. Vam veure que tenien ganes de jugar, tenien ganes. Vam centrar, quan no tenim ningú no centrem, quan tenim gent al mig no centrem, però sobretot no xutem. Sobretot no xutem. I si tu no xutes i tens una toia de porter, doncs tu mateix. Dic toia perquè a mi no m'agrada, clar. Jo, Naya, t'ho sorprèn aquests números del Nàstic, sobretot abans que ressaltàvem, no?, aquests números golejadors, ara dos partits sense marcar, sobretot el que han encaixat durant tota aquesta temporada. A veure, jo crec que també són dos partits diferents, per així dir-ho, perquè, bueno, Castelló era un partit complicat al final perquè era un dels equips de la part alta, i el 0-0, per així dir-ho, ens va agradar a tots perquè vas protegir la porteria. Però clar, et ve un rival com la Nucía, que en teoria hauries de guanyar, sobretot per poder respirar una mica més, i no aconsegueixes gairebé ni crear perill. Llavors, jo crec que sorprèn una mica, en el sentit de que el Nàstic necessita més, perquè si no anotes, al mínim serà un 0-0. I com t'arribin una vegada, potser aquest empat ja no et serveix. És que, a més, no sé si s'ha diluït una mica la il·lusió. Ja ha començat a tirar la tovallola aquesta temporada. Aquest jo crec que és el problema greu. El problema greu, quan l'afició i nosaltres dius a què aspirem? A aguantar. Ostres, és molt trist això, no? Diu, però és que juguem bé, no. Però és que nosaltres juguem, no. A què juguem? A res, perfecte. Il·lusió, menys no sé quan, perfecte. Llavors, és premi. Diu, me'n vaig a la platja, me'n vaig al futbol. Va, digue-m'ho. Claro, el problema, diu, ens salvarem. Home, estic segur que sí. Ostres, però té el Nàstic. Però és que, clar, és que tu no ho veus. Vull dir, és que jo ahir, és que veus un partit i dius, és que no, t'arribaran i et marcaran. T'arribaran i et marcaran. Llavors, aquí tenim que anar a Sabadell. Sabadell ha fet la fosa del Toni. I ha hagut, a veure, en principi és un bon partit. És un bon partit, tenim que anar. Qui té més a perdre? No ho sé. No ho sé. Cuidar el que t'estic dient, eh? I si no ho sabem, doncs mira, ens conformem amb l'empat. És que els dos estan igual, els dos estan més o menys amb la... Amb l'aigua al coll, vull dir, llavors tu mateix. Però llavors, clar, teòricament el que juga a casa està pitjor, no? Teòricament, vull dir, no ho sé, és... De veritat, el temps, això, problemes... Sols faltava el Nàstic que no dius... És que no sé per on agafar, per on vols que ho puc agafar? Jo crec que falta una mica aquesta ambició, aquesta il·lusió del públic també, sobretot encaminat a que sempre ens imaginem el Nàstic que estarà a la part alta i estarà lluitant per l'ascens. I ara que ens veiem a la mitja taula, a la part de baix, encara només 5 punts només per sobre del descens, que no està fet, que sembla que amb els equips que hi ha potser és una mica més fàcil, però només són 5 punts i queden encara 8 jornades, no està fet. Però jo crec que falta aquesta connexió entre el públic i el Nàstic de Tarragona, i com bé diu l'Anton, jo crec que també això s'aconsegueix quan crees un bon joc, un bon estil de joc que enamori a l'afició, ja sigui
Pots estar empatant, però si el teu joc atreu a la gent, això és també important en aquest aspecte. És que entrar una mica més al partit de la nova Creu Alta, un estadi complicat. De fet, el Nàstic ha perdut els seus dos últims compromisos amb el Sabadell. L'ha agafat la mesura aquest Sabadell i el Nàstic. Recordem de la temporada passada que va ser un punt d'inflexió. Aquest servia també com a punt d'inflexió, com a mínim, per allunyar-nos d'aquesta part baixa. És que no ho sé, és que ojalà, però és que dius, és que no ho sé. És que quan l'afició, jo, que sigui, no tenim energia positiva, dius, què farem a Sabadell? No ho sé. Ojalà sigui el diumenge de resurrecció, clar que sigui en dissabte, no? M'entens o no? Però és que no li veig. Ja no, tots els equips a la zona, sempre del Nàstic juguen millor amb gips que juguen a futbol, que no amb gent que marrategui, que aguantin rocosos. El Sabadell vindrà a amarrar el que pugui, a tindre la nostra, que no ens faci ni tindre la nostra. No vindrà amb trompa a fer-se'n 3 o 4. Això ho tinc clar. I a Nàstic que sortirem, com sempre. Pregunto ja jo. Ja veurem. Home, no, clar. No, com sempre, és que no et marquin i li donem la pilota amb ells. Que potser és la millor opció per un equip que vol contraatacar, també, però clar. Però sí que tindrà qualitat per contraatacar. Ahir ens ho va demostrar un equip que com va contraatacar. Mm-hmm. Vull dir, però és clar, però tens que arribar a porta, perquè si tu contraataques i marxes pel banderí de corna o no xutes a porta, jo crec que això està molt bé, tens que amarrar, però és que no anem a... no ens val. Jo sempre dic, guanyar dos partits són 6 punts, empatant 5, són 5. Empatant 5, eh? I, cuidado, eh? Sí, la diferència és molt gran i a més us fa por que de no puntuar Sabadell ens compliquem encara més la vida. Voleu tenir un tram final més de temporada més tranquil? A mi m'agradaria tenir un tram de temporada tou que no juguem res perquè se'm va fer llarg, però si anem justos, ai mare, cuidado, eh? Jo no sé què és millor. M'agradaria un final de temporada tranquil on Dani Vidal aconsegueixi potser crear una dinàmica i veure si aquesta dinàmica la podem importar a la propera temporada, però jo crec que també en qüestió d'afició i de veure si el Nàstic treu caràcter, que estigui perillant potser és el que millor li pot passar al Nàstic de Tarragona, que es vegi aquesta... Home, ens donarem molt més energia, molta més tensió, molt més tot, perquè l'altre dia hi ha un problema quan nosaltres assolim en qualsevol tema l'objectiu sense voler rebaixes. I ho poso d'exemple al tennis. Guanyes el primer set 6-0, el segon més el tanto que pots perdre. Si tu assoleixes, ja hem arribat aquí, ja ho tenim fet. No. El Nàstic amb el play-off del Toni Sallet, i ho poso un exemple. Vam quedar campions, la gent, contents, i vam pujar a primera, però no vam pujar a segona. Llavors, a mi em fa por que ens salvem abans, per afició, anem justos fins l'últim dia. No? Mm-hmm. Però això et dona moltes taquicàrdies, eh? Sí, no ho sé. Jo voldria aquest moment que se m'ha fet llarg, que estem salvats, perquè és que no tinc ganes de patir. Sí, m'enteneu, no? Exacte, sí, que coincidim en que sí. Hi ha un tema de desconnexió evident de l'afició, que això també és perillós en la vessant social, però sí que és veritat que ens agradaria aquesta tranquil·litat, que no sabíem que tindríem aquest tram final de temporada patint pel descens. Doncs escolteu, en l'esport en general, ja no només en el Nàstic, quan no t'hi jugues res, com afrontes o com motives l'equip? O allò que la temporada se't faci llarga, però sobretot aquells jugadors que... també d'aquí final de temporada que no tinc cap incentiu, com m'hauria de fer d'ànim? Els jugadors hi ha un intensiu. A veure, saben, hi ha jugadors que sols juguen el segon semestre, no? Perquè els tenen que veure si ara fan bon partit i ja t'equip per l'any que ve, si ara fan una mala temporada, un mal final de temporada, perquè quan tu al principi jugues bé no té gràcia, no et veuen la gent que va mirant, ara li diuen, escolta, tota la vida ha sigut la gent que va mirar jugadors. M'enteneu el que vull dir? La gent no es vol lesionar, tampoc posa la cama si no fa falta, perquè si et lesiono l'any que ve no tinc equip. És que és una... cuidado, jo si vull no tinc equip, tinc que jugar bé, tinc que fer un tot molt bé, però això és difícil. Quan els companys, la pierna, el balón al pie, m'enteneu el que vull dir? És molt difícil. Vull dir, jugar quan... no et juga res, és molt difícil, per això sempre la competició s'estimula, encara que després no valgui per res.
però jo sempre he dit els segons finals de temporada són bons per la gent que acaba contracte i que tenen que renovar-li. La gent ens en recordem del partit d'ahir, no el de fa 3 mesos. Mm-hmm. Llavors, si tu ara jugues malament 2 partits, l'any que ve no en renoven. Mm-hmm. No, no, és un tema molt difícil, perquè, clar, tu no tens contracte, poses la cama com si la tinguessis. Jo crec que aquí també està una mica el rebaixar, potser no estàs al mateix nivell competitiu, efectivament, però jo crec que qualsevol esportista vol demostrar, bueno, potser hi ha alguns que no, que només venen a cobrar en algun equip i diuen, jo ja em salvo la temporada i ja l'any vinent serà una altra història. Però jo crec que sí que molts d'ells venen al final a competir i el que volen és fer la seva millor versió. Evidentment, no t'arriscaràs a que hi hagi una lesió, potser on arriscaries una mica més, no ficaràs la cama, com diem, per evitar aquesta lesió, però jo crec que sí que, potser no vas al 100%, però un 90, un 85% sí que has d'anar més que res també, perquè és qüestió de l'entrenador i de veure amb qui pot confiar i sí, qui no. Sí, però jo et dic ara l'entrenador, molt confiem tot. Jo sé que l'entrenador no compta amb mi per l'any que ve. Jo et treu les castanyes del foc? Va, respon-me. Mm-hmm. És que, bé, és complicat. Clar. Respon-me. Home, però tens contacte amb Vigor, també. Eh? Tens contacte amb Vigor? Sí, sí. A veure, si tens contracte amb Vigor, és una altra cosa. Sí, sí. Si ets de la Pedrera, tens ganes de pujar, per fer-ho bé. Però si tu saps que l'entrenador ha dit aquest no, aquest l'altre no, va, vinga. Mm. Dic, que posa la cama que em jugo el coll, com que a mi me l'has tallat, que te'l tallin a tu. És que és molt bèstia el que acabo de dir? Perquè ningú sap si Vidal continuarà l'any que ve. Jo crec que no, però bueno, jo crec que no era la meva opinió. Doncs amb això, de fet, us vull preguntar, ara que també has introduït una mica la Copa, escolteu, va influir la Copa, ens va despistar, recordem, l'Osasuna, finalista de la Copa, que va ser qui va eliminar el Nàstic, però ens va marcar una mica la temporada d'il·lusió de la Copa, ara que Osasuna ha arribat a la final? Home, jo crec que no. Vam veure un gran partit. Jo crec que és un partit més de nivell per la gent. Per saber si tenim un equip que pot competir en gent competitiva, jo crec que no. El qui s'amagui amb això, si un partit ens marca la temporada, paga i anem a llaurar, eh? Jo crec que et pot influir en el partit del cap de setmana, que potser arribis més cansat, més justet, però ja a partir d'allà, a més vam veure el Nàstic, un bon Nàstic davant l'Osasuna, sí, sí. I després la imatge ha anat empitjorant, o sigui que jo crec que influeix com a molt el que dic, potser el partit d'aquell cap de setmana que tens menys temps de descans i potser el següent, per dir alguna cosa, 2 jornades, però jo crec que a partir d'allà no influeix. Potser en els estats d'ànim una mica perquè t'han eliminat un equip de primera, tampoc ho penso. Crec que, de fet, vas donar la cara, et va eliminar l'Osasuna, que està a la final, a la pròrroga. No sé per què hauria d'influir, però... Més que res perquè m'ha fet pensar, no? Després del partit de Copa va haver aquell naufragi, que recordem va acabar amb la trajectòria de Rolagnia Can Nàstic i que després va haver el canvi d'Iñaki i de més, però el que ens ha suposat la Copa, com a perspectiva de temporada, que ja en farem també aquest pensament a final de temporada i les valoracions post-temporada, per així dir-ho, però... Allà a la Copa va ser quan també va haver aquella caiguda i va ser la destitució d'Agné fins a arribar al punt on som ara, jugant-nos no descendir. Però bueno, sempre estem parlant d'inflexions i tal, sempre estem parlant. Sempre hi ha un punt que comença i un punt que s'acaba. Jo crec que la Copa vam disfrutar d'un bon partit, que és el millor partit que hi ha hagut aquest any. Perquè no mirem gens, el millor partit tenim bons jugadors que quan el del davant els hi planta cap o quan s'endollen, juguen bé i quan no... Pues van a la rebassada a prendre el sol, pensem-ho així, que menjar el got. Jo crec, la inflació no la inflació, jo crec que l'equip, tenim equip, però que tenen un poti-poti i no saben a què jugar, perquè, claro, si tu has vingut aquí a Montalvo, que por ahí jugava d'una manera, i vens aquí, i ja diu, i ara la pilota em vas a tocar la mà dreta, la tocaràs amb l'esquerra. Per exemple, m'ha sortit aquest nom. No ho sé, les secretaries tècniques o això, crec que hem de seguir una coherència. Si jo vull una manera de jugar o el club està estructurat d'una manera, no vulguem canviar. I sempre poso d'exemple el Celta de Vigo, hi havia el Víctor Fernández, vam anar a la UEFA i tot això, i canvien un entrenador a l'Otina, que és tot el contrari, no? L'equip va baixar a segona. Vull dir, que és falta de planejaments o no? A veure, quan tu li dius a un jugador... Jo crec molt en les planificacions a llarg termini.
I quan tu jugues d'una manera, t'agradi, vagi bé o malament, tenim que continuar així, perquè tu aquí portes la direcció de la ràdio. Ara que vingui jo i digui ara, la portaràs d'una altra manera. I la setmana que ve, un altre gerent i la porta d'una altra manera. I al final, com la portarem? No, no, clar. No, no, dic, per exemple, els jugadors, ja, entrenadors que no deixen passar el lateral per la banda, altres que no entrenen, l'altre que jugo amb un punt, l'altre que el punt té que baixar a defensar el corne i té que pujar a rematar, vull dir... És clar, és que si canviem les estructures, ens tenim que... En principi de temporada podem intentar, però depèn si tens... Si, per exemple, tu vols canviar l'estructura i et quedes amb el 70% de jugadors, no pots canviar res, eh? Perquè et quedes el 70% que porten uns anys jugant d'una manera. Que mínim ara, la gent que treu... No ho sé, eh? Això és com jo penso. Jo crec que les manques que t'anàstic és una planificació a llarg termini de secretaria tècnica de coordinació de futbol. Eh? Com juguen els equips base? La Pobla juga completament diferent al Nàstic. És normal, això? No sé, evidentment, sí, sí. Que també sí. La Pobla que s'ha acomiadat, que aquestes oficials també de play-off, més o menys. Però t'estic dient el fet, no? Aquest teòricament el primer equip té que jugar al segon perquè si puges i algun corrament de jugador no tingui cap empanada mental? Bueno, i en funció d'estratègies també saber tenir un full on si els jugadors t'han d'ajudar puguin saber-se les estratègies o les tàctiques. Sí, però tot, tant el primer, el segon o el tercer equip saben que si fas això ho fem aquí, baixem del 3, passem al 4, defensem en línia, però això és un treball col·lectiu. No podem posar un entrenador que li ha de manera de jugar. A veure, jo crec que ara, tal com ho tenen muntat les altres estructures, té que haver una planificació en tot l'organigrama. No pot ser l'entrenador del A jugui d'una manera, el del B d'una altra, el del juvenil com li donen la gana, els cadets com vulguin. Perquè no té sentit, és que no té sentit. Nosaltres vam veure el Barcelona, el Bilbao Atlètic aquí, juga igual que el primer equip. L'Assassuna juga igual al segon equip. El Villarreal juga igual. És tan difícil. El Madrid no sabem com juga. Juga de joc directe, que si tens qualitat ho pots fer, si no, no. A veure, jo quan sento aquest l'holandès, no és? Aquest que vol vindre, o holandès. Eh? Holandès. Holandès. El quan ell sols parla de planificació a llarg termini, dic, home, a mi em fa patxoca. Mm-hmm. A mi em fa patxoca. Però, claro... Veurem a llarg termini, a veure si... Jo en aquests moments, escolta, empatem... Sí, sí. Ens salvem com més aviat millor... I no patir. Per no patir les darreres jornades. Pues que cuidado, eh? Sí, sí. Pot ser molt dur, eh? Perquè per baix, perquè diem, és que els de dalt no es juguen res. No, no, els de dalt es juguen com els de baix. Perquè quan no et jugues res no poses la cama i el de baix es juga guanyar una cosa, guanyar una... Vull dir, estem parlant del pa de cada dia. Sí, sí. Doncs el primer objectiu, aquesta salvació. Doncs ja per anar acabant la tertúlia, nois, doncs demanar-vos aquest pronòstic. Tonton, apostes per un empat, pel tercer empat consecutiu? Sí, a fora sí. A fora sempre. A fora, sí. Ojalà sigui un diumenge de resurrecció i guanyem, però tu poses el Sabadell que, és que estem igual, eh? No poses el 0-1. Ojalà el pogués posar, però sincerament, poder veig més a l'1-0 que no el 0-1. No, sincerament, pel fet que el Sabadell juga a casa, no perquè tingui més bon equip en altres. Sí, sí, sí. Jo diumenge nosaltres aquí, amb la Núcia, era l'1-0, no el 0-1. Mm-hmm. I va poder ser els... Però ho dic, perquè algú pensi, hòstia, aquest vol que perdi el Nàstic. No, no, vull que guanyi i estar als entrenos. Però la realitat, si empatem, gràcies. El que són les dinàmiques. Jonai, un pronòstic? Diré un 0-0 també. Jo crec que no sé si hi haurà gols, no sé si es mourà el marcador, perquè tots dos equips també li tenen respecte a la posició on estan ara mateix i serà difícil pels jugadors. Doncs molt interessants aquests resultats. Així és com acabem aquest Nàstic número 29, ara, perquè déu-n'hi-do... Jo et faria una aposta ara, d'un cafè. Un cafè. En quin minut xutaran a porta el Nàstic, el primer tir a porta? Depèn de com sigui el vent, no, Anton? Depèn de quin vent bufi. Si és a favor de primera part... Els 45 aquests no xutaran. No xutaran. Vale, pues, sí, sí, ja veurem a quin... No, és, ho tinc exacte. Com a anècdota, no? Vull dir, sí, és... sí. Ho comptarem. A veure quin minut xuta porta el Nàstic. El primer tiro. Doncs recordeu, aquest dissabte, a 7:15 del vespre, aquest Sabadell Nàstic a la nova Creu Alta, en directe per Ràdio Ciutat de Tarragona. Anton, gràcies. Jonai, gràcies. Gràcies a tu. Gràcies.